pis vivim 4 noies i des que vam entrar a viure, que serà gaire fa un any, estem molt conscienciades en el reciclatge. Tenim el plàstic, també tenim el paper, tenim per allà el vidre, l'orgànic i el rebuig. Aquí a la plaça Les Eps tenim moltes bústies per reciclar i nosaltres tenim aquí just unes davant de casa, precisament per a la brossa orgànica. S'han incluït perfectament en el que és el paisatge urbanístic d'ara per ara. També hem millorat en qüestió d'olors i queda bastant més ben explicat el lloc on t'has d'anar tirant les coses una miqueta, no? La recollida pneumàtica és un sistema de recollida d'escombraries que permet la separació de la fracció resta i de la fracció orgànica mitjançant aspiració sota terra d'aquestes escombraries. I aquesta és la central on finalment van a parar totes les escombraries. Quan recollim la fracció resta dels residus va per aquella banda del tub, quan recollim la fracció orgànica la vàlvula diversora gira i va per aquest altre tub. Això i després se'n van als ciclons, perquè l'escombraria arriba a 80 km/h i en els ciclons perd velocitat i separem el que és la brossa de l'aire que va a la sala de filtres. Aquesta central de recollida pneumàtica és automàtica i nosaltres diàriament venim per veure si hi ha hagut cap incidència, llavors fem una supervisió i ens indicarà si tot ha estat correcte o si hi ha hagut cap problema. Estem a la zona d'evacuació dels residus, on són preparats per ser transportats a les plantes de tractament. En aquests contenidors, grans contenidors, s'acumulen i a través d'aquest pont grua s'agafen els contenidors i s'instal·len a sobre el camió per ser transportats. En el cas de l'orgànica, els residus van a la planta de compostatge, en el cas del rebuig, els residus van a la planta de metanització.